He llegit amb molta cura les propostes de resolució del Grup Popular i he escoltat també amb molta atenció la intervenció del senyor Ibáñez i m'ha quedat en quan ha dit que venia a posar un poc de realisme a la situació del debat. Parlant de realisme, jo trobo que és convenient fer la següent reflexió general. L'administració tracta d'oferir a la ciutadania uns serveis públics de qualitat i aquests serveis públics es financen bàsicament dels impostos que aportem entre totes i tots els valencians. Afegir que sí, hi ha una quantitat de propostes i més propostes, i el primer que ho pensa és per què aquestes propostes no les van fer vostès abans, a més propostes que no costen diners, com per exemple fer pública l'execució del pressupost o també fer pública els contractes en el sector públic. Hi ha moltes propostes que evidentment s'han de finançar i en això la qual cosa em fa pensar que setmana que ve votaran a favor de la modificació de l'article 135 de la Constitució, perquè per a donar cabuda a totes aquestes propostes, si bé no anem a dir que deixarem de pagar el deute perquè si no probablement ens acusaran de radicals, sí que haurem de dir que per a poder finançar tot això que vostès proposen, com a mínim haurem de demanar una moratòria en el pagament del deute. I és que en un pressupost tenim unes entrades, que són els ingressos, i unes eixides, que són les despeses. I vostès, en parlar d'eixides, però d'entrades, el que volen és reduir-les. I la qüestió és, d'on anem a finançar tot això? Parlen de 150 milions d'euros per a les necessitats dels ajuntaments, que està molt bé, però per què 150.000 euros? Per què s'hagi fet a voleo? Anem a veure 150 milions. 15% d'augment en infraestructures educatives i sanitàries, millora i promoció de polígons industrials, ajudes a la modernització del teixit productiu, suport als municipis, pla contra l'estacionalitat turística, 100 milions d'euros a la cooperació municipal. I com anem a finançar això? No havien quedat que el nostre problema és un problema d'ingressos, doncs bé, el que vostès proposen per a finançar això és exempció de taxes, l'impost de successions i donacions, ni tocar-los, l'IRPF, ni tocar-lo, reduir en alguns casos l'impost de transmissions, quan això prèviament ho van tocar vostès en agost de 2013, i tampoc volen que introduïm la partida política i reivindicativa del finançament autonòmic que es mereixem. I al final diuen, sí que hi ha una proposta d'on traure tots els diners, de les nòmines dels alts càrrecs del Consell. Però clar, conforme ens agrada dir a la gent que treballem en números, a mi no ixen els números, no m'ixen els números. I al final la pregunta que li faig és, anem a finançar tots aquests serveis que vostès proposen en una nova venda d'immobles? Això sí que és una invenció. Trobo jo més gran inversió aquesta venda d'immobles que la reivindicació d'un finançament autonòmic com cal. Parlen també del frau fiscal. Quan vostès, així ho va anunciar, ho va informar ahir el president, anul·laren 320 milions d'euros en liquidacions fetes ja. Però bé, li assegure que el Consell treballarà en lluitar contra el frau fiscal. I després, al remat de tot això, és quan entren en una contradicció, perquè en la seva proposta 33.500 ho diuen, però hay que seguir a la contención del gasto público y reducción del déficit. Això sí, en la línia emprendida en la legislatura anterior. Això jo ho qualificaria directament d'oxímoron. En general, el que veiem són propostes amb poc rigor, que no cronqueten res, i miren que algunes podrien estar molt bé. Ho reconec. Ajudar en l'obertura de comerços en els centres històrics. Podria estar molt bé. Programa de consolidació de pimes i start-ups. Però, senyories, fa falta molt de rigor en aquestes propostes.
Ha parlat vostè de la llibertat horària en dimecres i festius, que clarifiquem la nostra política. La nostra política és molt clara. Altra cosa és que no coincidisca amb les de vostès. Nosaltres anem a tindre com a prioritat el xicoter comerç. I sobretot, no anem a enganyar els valencians i les valencianes fent-los passar com si foren turistes. Perquè, com bé hem dit sempre, en les zones d'afluència turística estem d'acord en que hi ha una llibertat horària. Parlen també de no augmentar el sector públic, quan el govern de vostè s'augmentava, i després, compte, de reduir el deute públic. O sigui, jo creo el deute públic, jo faig que la Generalitat i la comunitat siga la més endeutada, però ja ho arreglaran vostès. Pel que fa a la Ràdio Televisió Valenciana, diuen que la creació i la posada en marxa que no siga un problema de cara a l'educació de sanitat. Això ja ho va dir Fabra, que tancava la Ràdio Televisió Valenciana per a no tancar col·legis i hospitals, quan realment va tancar la Televisió Valenciana i va continuar tancant col·legis i tancant taules. Jo ja els asseguro que el Consell de Botànic això no ho farà. I per últim, i acabar, en turisme, la veritat que les propostes han sigut decepcionants. Propostes que no concreten res, equiparar subvencions de falles, fogueres i moros i cristians, que és una, sí, una política que crida al populisme, senyoria, però de cara a la millora del turisme no aporta res. I acaba, en definitiva, aquestes propostes de resolució necessiten millorar, i tret d'algunes transaccions que esperem arribar, majoritàriament votarem en contra. Moltes gràcies. Senyor Ibáñez, diu vostè que s'ha quedat aturdit. Aturdit, en què de jo, que vinga vostè a posar com a exemple de bona gestió la que va fer el Partit Popular. Sí que l'ha posada. I la bona qüestió és que al final és el que jo em vaig plantejar el primer dia. Hi ha coses que no es poden defensar. És igual, la gestió del Partit Popular, diu vostè que no ha dit números. En veritat no ha fet una intervenció numèrica, però no cal que plenaris a plenaris han recordant el deute de la Generalitat, les factures en els caixons, i suma i sigue, i suma i sigue, suma i sigue. Sí que havia parlat de finançament autonòmic, per això li havia dit que nosaltres considerem més sensat posar en els ingressos una partida política i reivindicativa que, en teoria, aquestes corts estan a favor d'aquest finançament autonòmic, que no inventar ventes d'immobles, taxes que no van a cobrar-se. I parlant del finançament autonòmic, jo crec que començar amb la legislatura estiguem tots d'acord, però ara pareix que ja cada un va marcar el seu toc distintiu, i no era la meva idea parlar d'això en aquest debat. Tots coincidim en que som una comunitat pobra i paguem com a rica. Com dic, això ho compartim tots els partits, i així ho vam aprovar per unanimitat en les Corts. Però una cosa són les paraules i altra són els fets. I els fets disten molt de la realitat. L'altre dia, per exemple, el senyor Rajoy va dir que el finançament de la Comunitat Valenciana no era una prioritat. L'altre dia varen dir que si donaven suport al govern de Rajoy, possiblement es podria fer alguna cosa en el finançament autonòmic. I en això, a quina conclusió arribem? Que si vostès no han fet mai res en el finançament autonòmic, han sigut perquè no han volgut, perquè aquests dies han dit que sí, que podien fer-ho a canvi de la investidura. Eixa és la lealtat que tenen vostès en el finançament autonòmic i en esta Càmera. Moltes gràcies.